Hola, Xanaquís! Avui us parlarem del Halloween, o del que a Irlanda es coneix com a Samhain. En irlandès modern, Samhain és la paraula que s'utilitza pel mot novembre. Els celtes feien un festival per celebrar les últimes collites de l'any i deixaven tot el que no es podia aprofitar al camp, i això ho anomenaven puca. El 31 d'octubre es creia que el vel entre el món dels vius i entre el món dels morts era més fràgil i que els esperits podien creuar d'un món a l'altre sense problema, perquè la gent es va començar a disfressar per poder passar desapercebuts entre els esperits. Si voleu visitar el lloc on va néixer tot, haureu d'anar a Trim. A les poblacions de Trim i Atboy, del comtat de Meath, se celebra el Puka Festival, un festival per celebrar i explicar el folklore irlandès que hi ha al voltant del naixement del que ara coneixem com a Halloween, amb mercat, disfresses, foc, música, menjar i desfilades per celebrar l'arribada de la Puka, l'esperit mitològic. Abans, però, també podeu visitar el Hill of the War, el punt exacte on va començar tot, i on es fa un ritual i s'encén una foguera per donar el tret de sortida a la festivitat.